som davant, com deia al principi, d'un model de cap on volem anar, de cap on volem que vagi la indústria del país, una indústria orientada a la innovació, per generar més productivitat, però també per millorar la sostenibilitat, una indústria que va cap a la indústria verda, cap a la indústria 4.0, que és el futur del país. Això és el que nosaltres volem promoure des del Departament d'Empresa i Treball. Això és el que li convé a la Catalunya post-Covid. Per això treballarem per la reindustrialització del país cap a una indústria neta, una indústria justa, una indústria innovadora, una indústria competitiva, una indústria de futur.